gràcies per ser aquí. Estic encantada de veure aquesta sala plena. Avui és una reunió de dones sabateres, és a dir, s'és important, s'es cal de xerrar, s'es cal de participar. Són totes aquestes dones, de qualsevol manera, invisibles, que feien feina en el món de la sabata i de la pell i que no se les va tenir en compte per res. Aleshores, aquí han coincidit dues coses. Que l'Associació Filatèlica ha fet el seu llibre de guany de dones d'Inca, l'indústria del calçat i de la pell, i que a més nosaltres, a dins del pla d'acció del Museu del Calçat de l'any que ve, tenim com a lema la dona i l'indústria. I aleshores, ajuntat d'aquestes dues coses, hem convocat aquesta reunió d'avui. Però ja no parlaré més, perquè crec que ara mos parlarà la Montomeu per parlar del seu llibre, després tindrem Miquel Pieres, que mos farà un poc un resum històric, i des de Dones d'Inca, Nabel Barceló. Res més, i dalt de Montomeu. Enguany no sabíem què havíem de fer exactament, perquè mos hi posàvem molt de temps, perquè duc bastanta feineta, i parlant amb en Miquel Pieres, vam dir: Miquel, enguany no tenim tema. Diu: no. Diu: idò, em penso en món. I xerrant, i xerrant, i xerrant, diu: a la dona sabatera que feia feina dintre seva no li hem fet cap homenatge mai. Dic: enguany és un bon moment, no tenim tema, en farem un. Començant de parlar i parlar i parlar, ell va dir: jo m'encolliré aquest estiu. De fet, un petit resumen, aniré cercant datos de tot el que va passar aquests anys des del principi, que diguéssim, de la muntatge dels tallers fins a l'actualitat. I efectivament va treure un article magnífic en datos i en fotografies i en tot bien. Total, que serà compte i tot el diu, l'any 30 hi va haver un accident a la fàbrica d'en Pujol i morien dues dones sabateres, una d'Inca i una de Lloseta. Dic: sí. Dic: idò, mel. Dic: el redat és ben redactat, que les coses s'estiguen clares i farem un homenatge a totes aquestes dones, a les mortes i a totes les vives. Ben pensat, ben pensat. Entonces, a partir d'aquest moment, hem anat conjugant totes aquestes idees i hem arribat a la conclusió, en Miquel ha fet un libreto, un marc de pressió, que llavors ja el veureu, i jo, per la meva part, el que faig sempre, feim un muntatge de sellos, en l'exposició que feim cada any a Inca, com se diu? En el centre parroquial, la plaça Santa Maria de la Major. Ja fa 38 anys que feim aquestes exposicions de sellos. N'hi ha que les encanten molt i qualcun que no ho sàpiga no bé, però si vos ho dic, com allò vendreu i estareu ben contentes, perquè tenim temes inèdits, tenim temes de tota mena. Y gracias por esta iniciativa que ha tenido la Filatelia, el apoyo del Ayuntamiento y el Museo. Yo empezaré a contar que vine en el año 64 y contaré mi experiencia como del mundo sindical. No contábamos para nada, no diré los nombres de las fábricas que estaba ni las personas. Empecé a trabajar en una fábrica de trenzado donde no me pagaban lo que me habían dicho y me fui al sindicato vertical a protestar, claro está. Cuando llegué a la fábrica, el dueño me recibió con aplauso, más contento con las Pascuas. ¿Que por qué había ido yo a protestar? ¿Que quién era yo para protestar? Que yo lo que tenía que hacer es trabajar y callar. Llegamos a que el buen señor ya me había avisado a la hija, porque de eso creo que no había hablado, el acoso laboral y a veces sexual que hemos tenido las mujeres en las fábricas. Pero eso nadie lo ha contado. Yo no voy a contar en segunda ni en terceras personas, siempre me dirigiré en experiencia mía. Este buen señor me avisó una hija que tuviera cuidado, porque éramos femellú y que... Y en una ocasión me dijo: tú si quieres puedes tener un apartamento si eres cariñosa conmigo. Me cogió del brazo y le dije: y si no me suelta, le voy a dar una pata allí donde no le digo
no, de voces. Digo, no, si yo no soy como la otra chica. Yo no necesito a nadie que me defienda. Simplemente le digo que no vuelvo mañana. Eso era cuando estaba en el año 65-66. Después entramos, que ya estamos en el, ya entré en el, me cambié de empresa y entré en Calzado, en la calle Barco. La excusa que puse para irme no fue, no dije por lo que era. Dije que es que en la calle Barco me iba a la fábrica de calzado porque me cogía más cerca de mi casa, porque entonces vivía en la calle Jesús. A mi novio, que después fue mi marido, no le dije ni media palabra. A mi padre menos todavía, porque como ya le dije a aquel buen señor, yo no necesitaba a ningún hombre que me defendiera. Entré con la idea de entrar como sindicalista en cuanto hubiera un sindicato. Y lo primero que hice fue afiliarme a la UGT. Entré en el sindicato y entré en la fábrica de Yanco, ahora eso sí lo digo donde estuve, donde teníamos un encargado muy simpático, donde yo vi a una chica en el año 84 hacerse pipí encima, porque aquel señor era muy amable y nos decía de todo menos guapa, ¿eh? Menos cuando le hice delegar, que entré con él, le decía en la Casa Blanca, la casita de la Casa Blanca, y le dije que ni se le a mí, pero puedes hablar de tú. Yo le dije, no, yo le hablo a usted de usted, y cuando yo le falte el respeto a usted, usted me falta el respeto a mí. Y que sea la última vez que se dirige a las mujeres como lo hace. Bueno, pero esa era mi historia. Después, si alguien quiere contar algo más agradable, que estoy segura que habrá, y después, tiempo más tarde, lo pasamos muy bien entre todas las compañeras, hacíamos cenas y todo eso. Ahora ya, si alguien quiere contar cosas más agradables, que las cuente. Yo quería contar eso, que estoy segura que nadie hubiera contado. Porque son cosas complicadas. Bueno, yo soy fi de dones a Batella. Sí. Jo, jo encara me'n record d'aprendre la taula de multiplicar a la Singer, a la màquina de recomptar i fer la cal·ligrafia. Clar, el que se feia abans, no? Les dones, com molt bé ha dit en Miquel, van fer feina amb molt de silenci, un segon i tercer pla, però van ser fonamentals perquè una generació com la meva pues, tinguessin la possibilitat de créixer en un entorn diferent des que segurament ells varen créixer, no? I poder tenir tot allò que moltes vegades ells no varen poder tenir. I gràcies a les dones sabateres, a moltíssimes dones sabateres, pues, tota una generació com la meva, han tingut les possibilitats d'estudiar, de formar molts, de tenir un altre entorn. Jo crec que, en definitiva, l'objectiu d'aquesta trobada d'avui és fer un petit, senzill, però molt sentit homenatge a totes les dones sabateres d'Inca, que durant moltíssimes generacions, xerraven dels anys 30, 40, 50, 60, però també les més properes, com puguin ser les 70 i 80, perquè a partir dels 90 ja hi ha el declive de la indústria, no? Ja, evidentment, la dona sabatera, igual que som o sabater, passa a un segon pla. Però sí que és vera que tenim un deute a aquesta ciutat amb una figura com és la dona sabatera. Sempre hem xerrat dels sabaters, no? I no hem xerrat de les sabateres, però jo crec que avui posam un punt d'inici molt important. Molt important perquè també, com ha dit l'Antoni, com ha dit la Sandra, l'any que ve, l'any 2017, dins el pla d'acció del museu, se dedicarà exclusivament a la dona i la indústria de la sabata a la nostra ciutat i podrem segurament compartir més espais com els d'avui per poder xerrar del paper fonamental que ha tingut la dona i que ha tingut la dona sabatera en el present, en el passat, però sobretot també en el futur de la nostra ciutat. Per això, quina manera més bona de començar una setmana gran del dia bo que recordant a les dones i sobretot recordant a les dones sabateres. Moltíssimes gràcies.